La pandèmia de Covid-19 ha redibuixat el 2020, que premonitòriament ha estat designat Any Internacional de la Infermera i de la Llevadora per l'Organització Mundial de la Salut. Una crisi sanitària que tiba el sistema i atorga a les infermeres i infermers el protagonisme de ser la primera força de treball en salut arreu del món. Des del Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Lleida batallarem en despatxos i on convingui per aconseguir tots aquells recursos que garanteixin la nostra seguretat en l'exercici de la cura infermera, però en els centres de salut i hospitalaris no podem defallir. L'esgotament físic i emocional de llargs torns de treball, l'alt grau d'exposició al contagi que suposa la cura infermera, els recursos propis i assistencials clarament insuficients, la dificultat per conciliar la vida personal i laboral. Un llarg de goteig de dificultats que hem d'assumir com un repte d'aprenentatge i també de lideratge. A més, els pacients diagnosticats que romanen hospitalitzats o en tractament domiciliari s'hi afegeix el gran gruix de la població, que responent a la crida del personal sanitari està en situació de confinament. Persones que patiran les restriccions de mobilitat i activitat que afectaran la seva salut. Per a totes aquestes persones, el Col·legi d'Infermeres de Lleida llança una campanya de promoció de la salut. Amb pautes de nutrició, exercici o descans, consells per al teletreball saludable, recomanacions específiques per a gent grans, infants i dones embarassades, o protocols per a pacients domiciliaris de Covid-19. El que és segur és que coneixement i cures infermeres són indispensables per aturar aquesta pandèmia. Tenim un compromís amb la nostra comunitat. Som infermeres.